Un Sant Jordi més, un Sant Jordi carregat de novedats, i som aquí per presentar un nou poemari teu, Anna Maria, que és ni més ni manco que és 28 des de l'any 1988, és a dir, que la cosa impressiona. No us estranyarà que hagi dedicat un article a la poeta, publicant no fa gaire en el diari Menorca, amb el títol La poesia com a companya de vida. Ara, aquest nou llibre d'un títol encara més explícit, Em tatuo la pell amb els poemes, que evidencia com la poesia és per a Anna Maria una marca indeleble, com forma part d'allò que la fa ser qui és, com ella mateixa i sobretot com ella mateixa no es concep sense l'activitat poètica quotidiana en què et defineixes, Anna Maria. Si voleu saber què és aquest nou poemari, ella mateixa us ho diu a l'epíleg amb què el tanca, i la citaré. Ella parla d'un recull de 81 poemes, són molts poemes, però poesia com a companya de vida ja ho entenem. Un recull de 81 poemes, diu ella, que us portaran pel món de l'estilística literària. És a dir, uns poemes que són, i així els hem de llegir, són creació poètica, són forma, són recerca de la bellesa. Com ella també diu, aquest recull té dues parts. La primera, formada per 50 megasonets, si voleu ella també us ho explicarà, perquè també parlarem així, que són aquests sonets italians que Shakespeare va dur en el cim, però amb 2 versos afegits a cada un dels quartets i en el darrera estrofa. Exacte. Afegit 2 a cada un. Molt bé. I la segona part, en formes estròfiques ja diverses i més lliures, en què segons ella mateixa, i a la cit, navegareu pel meu espai interior on les vivències quotidianes viscudes prenen forma amb els versos que la imatgeria creativa ha brollat de la font del sentiment. Són uns versos, continua encara ella, que flueixen de la mirada atenta de poeta, poeta és aquell que abans que res mira, és un visionari, com s'ha dit allò, temps enrere, perquè mira, contempla, veu. Són uns versos que flueixen de la mirada atenta de poeta per veure en cada cosa, i atenció amb això, perquè hi ha una clau, la clau, diria jo, important de lectura. Fixeu-vos, la poeta mira atentament per veure en cada cosa, i quan Anna Maria diu cada cosa vol dir cada cosa, aquella aura de misteri que l'envolta amb un flaix de glamourosa realitat. I fins aquí ella. És a dir, si em permeteu allò que ho precisi, un poc més que la poeta, Anna Maria, converteix en poema, que recordeu que abans que res es forma amb voluntat de bellesa i de colpir els lectors, això és un poema. Per tant, ella converteix el poema, ella converteix en poema l'experiència quotidiana, fins a aquella que ens podria semblar més banal, com per exemple beure un cafè gelat per, i ho dic en paraules de Anna Maria, per al foc que crema en un estiu que supera les premisses. Jo amb això diria que Anna Maria té una vena molt noucentista, en el sentit que s'atura moltes vegades en aquelles petites coses quotidianes i els atorga la bellesa que només pot donar la literatura. Aquelles coses que una mirada allò una mica absent no veuria. Per ella, tot, i quan dic tot és tot, tot pot convertir-se en poesia, perquè la seva mirada se capcopsa
poèticament la realitat. Tant si es tracta de sentiments interns com de la visió de la natura, i he dedicat molt de llibres, i dels objectes o els fets, com deia fa un moment, de la vida més quotidiana. En aquest sentit, he trobat molt significatiu que l'Anna Maria, a l'entrevista que aquesta setmana li ha fet el setmanari a l'Iris, parli d'aquest llibre com un dietari. Jo crec que la paraula està molt ben trobada, Anna Maria. Sí. Perquè, de fet, tu dius, i espera, que sí, perquè tu dius, perquè jo vaig escrivint cada dia un poema com a norma. Normalment de temes variats. Si veig alguna cosa que m'ha cridat l'atenció, ho escric. Per tant, fixeu-vos que 81 poemes, tot i que pogués semblar una xifra elevada, aquí el sedàs ha funcionat molt, triant-te. I continuava ella, diu, o si un dia fa vent, si plou, alguna cosa que m'hagi ferit el cor, el que sigui. Bé, ara... Entatuo la pell amb poemes. Amb la tinta invisible entatuo amb poemes la pell satinada, perquè en sento una part creadora que transforma en un vers la paraula, que musico les síl·labes verges amb un cant seductor que es fa rima. Per això ara em tatuo la pell amb paraules que vessen bellesa, com estigma que sana la joia dels sentits per escriure amb el cor, aquest don que la musa m'inspira en les hores nocturnes d'insomni. La cascada flueix sempre d'ons i descriu sentiments intimistes que desprenen el joc glamurós, mentre en dicten el gran infinit. La cançó va creant amb impuls que fa escriure la musa trobada, com un somni despert m'enamora amb la ruta del temps indomable que m'espera al final del camí, perquè sé que sóc part del seu sí. Tu volies comentar, perquè aquí sí que poden veure el que és un megasonat, poden veure els tres quartets amb els dos versos finals i s'han afegit aquests dos. A cada estrofa s'afegeix dos. I és simpàtic aquest poema perquè té dues lectures. Es pot llegir com un sonet anglès de Shakespeare, d'en Shakespeare, i després es pot llegir els dos versos de cada estrofa darrere de tot i no perd el sentit. És com a màgic. I es pot llegir així tot seguit i no perd el sentit si el divideixes, fas dues parts. I és molt simpàtic. I després té un ritme anapèstic de peus grecs, que la tònica va a la tercera, a la sexta i a la novena. Per això té aquest ritme tan sonor, tan alegre. Que són versos de casíl·labs, que està molt treballat. És allò que dèiem que la poesia, abans que res, es forma, es estrofa mètrica, es ritme, es melodia, fins i tot aquí hi ha algun poema que parles de música, no per casualitat, l'Anna Maria és molt melòmana, i sobretot hi ha una cosa que jo sempre m'ha fascinat, que és aquesta voluntat d'agafar, o que un temps vaig dir, la paleta, com els pintors agafen la paleta per pintar, ell agafa allò, els grans mots de la llengua, i agafa també com a paleta per anar fent
aquests poemes. Jo, aquest poema, que em sembla allò que s'entén allò molt bé, d'entrada és el títol. Em tatuo la pell en poemes, és la marca, és la poesia formant part de l'ofici de viure, no hi ha viure per a ella sense escriure. Per això, quan vosaltres agafeu el poemari, descobrireu que aquest, ell abans no ho ha dit, ell abans ha parlat dels moments que són claus a tot el llibre, salves, crepuscles, la nit, però, clar, els moments aquests, però hi ha un gran tema, que és un gran tema que és recurrent, que és ella com a persona que converteix en paraula la seva vivència, la seva visió de la realitat. El títol és clau, em tatuo la pell en poemes, perquè sense la poesia, ho he dit abans, ella no seria la persona que és. Jo d'aquest poema destacaria sobretot aquesta consciència de poeta, de creadora, que l'erigeix. Fixeu-vos en el tercer vers, diu, em sento una part creadora. Hi ha aquesta consciència afirmativa, em sento una part creadora que transforma en un vers la paraula. Per això, fixeu-vos, jo m'agrada molt sobretot la segona estrofa, per això ara em tatuo la pell amb paraules que deixen bellesa. La poesia ha de colpir, ha de crear bellesa, ha de mostrar els significats aquells desconeguts en el viure de cada dia. I és un estigma, és una marca, és una senya, és com una ferida, però és una ferida que brolla de la joia, d'aquesta joia del creador. Fixeu-vos que la poesia és vital, és molt interessant quan llegim poesia, fixeu-vos amb el lèxic, ella parla de doll, el doll és el doll d'aigua, el doll de paraules, el doll d'aigua, el doll, diríem, de vida. Repeteix la paraula, paraules repetides en poesia són clau. Comença la tercera estrofa, la cascada flueix sempre a dolls. La poesia brolla com una aigua vivificadora i com diu en el final, a la darrera estrofa, com un somni despert, l'element del somni és clau també en aquest poemari, serà un element. Aquí tu ja ho dius, parles d'hores nocturnes d'insomni, hi ha tot un fil que va lligant, però la poesia es presenta com un somni despert, i hi ha un altre tema que penso que li dona molta densitat també d'aquest poemari, que és el tema dels temps. Els temps, com diria Mercè Rodoreda, el temps que ens pasta, el temps que ens fa ser i que farà que arribem al final del nostre camí, com hi haurem arribat. La presència de la mort també hi és en aquest poema, en aquest poemari, en el sentit de ser conscient que forma part del temps. D'aquest temps, fixeu-vos, a la penúltima estrofa, diu, a la darrera estrofa, l'última, diu, com un somni despert m'enamora, en la ruta del temps indomable, no podem lluitar contra el temps, que m'espera al final del camí. I aquest final del camí és, evidentment, hi ha altres poemes, ho diràs, Marcel Major d'una manera més explícita, aquest final del camí és aquesta mort, allò que tots sabem, i que quant el temps allò va apuntant, encara sentim més a prop. Soc part del seu sí, forma part d'aquest temps, és aquest temps. Per tant, jo crec que allò, el poemari l'havies de començar amb un poema com aquest. La cascada de paraules, la innocència es fa un signe d'ingènua serenitat dels sentiments del cor que bateguen el ritme de les hores, que escriuen en el llenç del temps la història,
la meva història de l'existència que escarbo fins al fons del meu alè. La cançó que solfeja el novell dia em parla d'alts i baixos que formen el caràcter en la baula que anella el meu passat, amb el futur que sura en l'alta prada. Sento els rims de paraules que ressonen en la cel·la íntima de la meva ànima, com la cascada de paraules verges que flueixen lleugeres de la gola amb el misteri que m'inunda el seny de la joia que serva l'univers. Mentre l'aurora resplendeix serena en el miratge de la immensitat, perquè camino vers el vell crepuscle i passa a passa, jorn a jorn, m'acosto a la dalla del místic horitzó que espera sense dir-me ni un sol mot. Jo crec, Anna Maria, que aquest poema connecta molt, bé, hi ha una coherència evident en tot el poemari, però que et connecta molt amb el primer que hem llegit. Per jo aquest és un poema important. És un poema, ho heu vist, jo crec que amb una primera lectura podem agafar, només havent llegit el penúltim vers de la primera estrofa que parla de la meva història de l'existència, supos que només amb això ja veiem on ens situam, perquè en aquest poema Anna Maria parla dels temps que som, cadascun de nosaltres, entre el passat i el futur, aquest temps que escrivim, perdoneu, que escrivim en l'aurora, paraula que és clau també en aquest poemari, que escrivim en l'aurora que és cada nou dia, des d'una serenitat que està feta des de la consciència del crepuscle, és a dir, aquí sí que d'una manera molt explícita, de la mort que és indefugible. Jo destacaria sobretot d'aquí la segona estrofa, només per aquesta que diu, ella abans ha parlat de la meva història de l'existència, la història que cadascú de nosaltres tenim. Poemari també és un mirall que també fa que parlem en nosaltres mateixos. I ella, la segona estrofa, parla de la cançó que solfeja el novell dia, en parla d'alts i baixos que formen el caràcter, els alts i baixos de tota existència, amb la baula que anella el meu passat, amb el futur que surt a l'alta prada. Però fixeu-vos que aquesta història de l'existència s'ha fet cançó, és a dir, es fa poesia, perquè ella l'expressa a través d'aquesta poesia. Per això pot acabar, crec jo, si dic que et disbarat m'ho dius, Anna Maria, però per això pot, crec jo, tancar aquesta segona estrofa dient sento els rims de paraules que ressonen en la cel·la íntima de la meva ànima. De fet, la vida està feta, s'ha dit sempre, abans que res, d'un diàleg amb nosaltres mateixos. El que passa és que els poetes tenen la fortuna de convertir aquest diàleg en poesia. Fixeu-vos una vegada més la vitalitat, ve donada ja pel títol, és la cascada de paraules, el saigo, sempre saigo que brolla, saigo que cau, sempre, i ara destac només una paraula d'aquí, la paraula misteri, perquè aquest diàleg en nosaltres mateixos sempre ens acaba enfrontant en allò que no sabem, a tot allò que de misteriosa té l'existència. I jo m'agrada molt aquest final, pensau que sempre en els sonets, en els megasonets, sempre hi ha un crescendo, sempre hi ha un to que va pujant i que sempre ha d'esclatar a la darrera estrofa.
I aquesta darrera estrofa no mos pot deixar gens indiferents, diu, perquè camino vers el vell crepuscle i passa a passa, jorn a jorn, m'acosto a la ratlla del místic horitzó que espera sense dir-me ni un sol mot. Caminam i sabem que el camí mos du en el final. Hi haurà un final per a aquest camí, molt ben plantejat. Amb tu o sense tu. Vaig seguint la vida en la ruta marcada que declina vers la ventada que s'endú ferida per on l'eclíptica estel·lar camina. En la sendera natural del dia que em guia des de l'arca del migdia. Amb tu o sense tu gira l'eix del món i no li importa gens el meu deler. Si sóc feliç o un àlgid rodamón que mira el seu paisatge ben serè. Si s'altera la meva consciència o si estima amb la màgica indulgència, amb tu o sense tu intento respirar un aire que m'inspira per escriure el sentiment que va latint arcar en l'altar interior del meu somriure. I el seu vertigen cíclic m'arrossega pel misteri invisible que batega. Amb tu o sense tu espero sobreviure en la ruta sensible del cor nu que tantes incerteses em fa viure en aquest temps madur, amb tu i sense tu. És que té força, Jo crec que té molta força, és un poema que arriba, perquè és un poema, diria jo, d'afirmació de sa pròpia realitat, de sa pròpia vida. Una vida que sa poeta i cada un de nosaltres només podem viure en primera persona. I perquè per ella també, en aquest poema queda clar, per ella respirar és escriure, perquè escriure és vida, com veurem, com veiem a l'estrofa tercera, que ara fixeu-vos que diu: amb tu o sense tu intento respirar un aire que m'inspira per escriure el sentiment que va glatint arcar a l'altar interior del meu somriure. Una força, jo diria que la força d'aquest poema, un tu qualsevol, soledat enfront de companyia, amb tu o sense tu comença la primera estrofa, vaig seguint la vida. La segona, amb tu o sense tu, gira l'eix del món. Interessant, també un gran tema molt literari, s'indiferència a vegades de la vida. Una vida que sembla que no estigui atenta en el nostre, fins i tot, dolor. No li importa gens el meu deler, si sóc feliç o un àlgic rodamón. Jo aquí m'he quedat meravellada perquè l'Anna Maria fins i tot és capaç, a partir d'un bon coneixement de la llengua, d'inventar-se mots com aquest àlgic, que àlgic ve de dolor. Per tant, aquest rodamón dolorós, ple de dolor, que tanmateix manté la serenitat. I finalment jo diria que la força d'aquest poema està feta a base d'aquesta repetició, amb tu o sense tu, però després la manera que té d'enganxar-nos és com en el final substitueix la conjunció o amb una copulativa i, amb tu i sense tu, en aquest temps madur, amb tu i sense tu, que tanca el poema amb molta força. Gràcies. El bosc dels teus ulls,
El bosc dels teus ulls em captiva l'ànima i m'enfonso al bosc del foc maredí, com miratge dolç que ara em sedueix, perquè sento un fresc i sensible buf. Aquesta frescor m'inunda les venes, que enreguen el cor d'humida fragància. A l'altar suprem dels meus sentiments retrobo en el bosc fragant dels teus ulls aquella fugaç i serena pau que regna en el joc sense cap frontera, mentre em vas mirant em fong en els braços fràgils del temps, nu que convida al somni. El bosc dels teus ulls ara m'encadena com adolescent que viu per primera vegada el seu dard d'immensa follia que encotsa la ment del cor embruixada. La cançó del jorn em va mormolant el místic amor que en diu amoretes. El bosc dels teus ulls em besa un miratge, encès del foc verd com aquella gemma que crea delits de viure aquest somni com un semidéu que regna dins meu. És un poema, poemes s'han de llegir moltes vegades i cada vegada hi descobreixes coses noves. Podria ser un poema d'amor. Sí. Té, a més, molta gràcia. Hi ha tots els tòpics literaris, allò, en relació, diríem, amb l'amor. Hi ha, per exemple, en la tercera estrofa, l'amor que encadena, l'amor que treu llibertat, el bosc dels teus ulls m'encadena, l'amor com una fletxa que fer, el dard del tercer vers de la tercera estrofa, l'amor com a foc. Però hi ha una cosa que m'agrada molt d'aquest poema, tampoc no allò, que és ja d'entrada el títol, El bosc dels teus ulls. El bosc dels teus ulls. El bosc és un dels símbols més universals, perquè el bosc és vida, però el bosc és vida aventurera, és vida que no està traçada. D'aquí que aquest bosc d'aquesta mirada sigui un bosc que primer de tot dius que té un foc, que el foc és la passió, maragdí, la maragda, si no m'equivoc, es borda també. Després parles del foc verd, perquè el verd és el color del bosc i de la vida. És el gran símbol allò de la vida. La vida és verd de les plantes que ens alimenten, normalment totes són verdes. I per tant és això, hi ha abraçada, la mirada acaba sent abraçada, ves, i per tant convida a viure. Poema que s'ha de rellegir unes quantes vegades. Núvol tempestuós, el sender que navega la tempesta d'un núvol que sols plou a sobre meu, on la boscúria es torna agresta, sense una ànima per dir-li adéu. El murmur de la pluja penitent és via crucis per l'enteniment. El crit de l'òliba així em fa estremir, amb l'auguri tenaç que entra a la fosca i em trobo solitària en aquest confí i sols traspasso amb la pedra tosca un escenari foll on sóc l'actriu d'una producció que el vent m'escriu. També els arbres pateixen sense veu
en la terra que fibla la tramuntana, perquè sentim la força del menyspreu que trenca branques de l'escorça ufana. Un càstig sense càstig de la vida, que ens doblega el nostre ànim decidida. Una realitat que parla muda de cada hom, l'existència viscuda. També ploren els arbres, són afins, com jo, que també ploro, sols, per dins. Jo quan el vaig llegir em permetreu només que rellegisqui la primera estrofa de Casíl·labs, en un tall a la quarta síl·laba. Em va semblar que sentia la millor poesia que he llegit de Petrarca cap aquí. El sender que navega la tempesta d'un núvol que sols plou a sobre meu, on la boscúria es torna agresta sense una ànima per dir-li adeu. El mormol de la pluja penitent es via crucis per l'enteniment. Tot el poema té un ritme que realment és colpidor. Us he dit que per jo era el millor poema del llibre, per això, per la bellesa amb el ritme d'aquests versos de Casíl·labs i sobretot també per la temàtica de les tempestes interiors. Parla d'un núvol tempestuós, no és un poema amable, per la temàtica de les tempestes interiors viscudes en soledat, com una penitència, com un càstig existencial que per fet de ser humans a tots ens arriba. És l'expressió del defalliment, de la pèrdua de forces. Em trobo solitària en aquest confí i sols trompasso amb la pedra tosca. Versos. Per tant, és l'expressió d'un cert defalliment quan sembla que la vida ens castigui, ens menysprei, no es posi en el nostre costat i per tant ens tregui força. Per això, a l'estrofa ja tercera, s'identifica amb els arbres, amb aquesta imatge tan menorquina, pensant més en arbres concrets, en boastres, ella parla d'arbres, s'identifica amb els arbres assotats per la tramuntana i el joc poètic, com ells, i la imatge de la pluja que es converteix en un plor interior. És un poema impecable, una realitat que parla muda. Més podríem allò, el menyspreu del silenci, el silenci també és un menyspreu. Una realitat que parla muda, que s'expressa, però tanmateix aquests silencis clamorosos. De cada hom l'existència viscuda, també ploren els arbres, són afins com jo, que també ploro sols per dins. Aquesta pluja convertida en plor. Trobo un poema, això és un dels poemes que m'ha arribat més. Les gavines del mar. Un foll vent escarmena les ones. Marineres que rissen al vol. Unes crestes de blanques escumes que naveguen pel mar turbulent. Les gavines planegen l'altura i es mantenen surant pels corrents. Des de l'aire contemplen marees que desfermen les aigües salobres per pescar alguna presa amb el bec. Que saciï el desig de volar. Amb les ales esteses segueixen una ruta que el vent les adreça, com un somni despert que perdura en la imatge que es crea en el temps, de bellesa salvatge que vibra, sinuós en el mar i amb el vent. La natura en regala un paisatge de tempesta que excita els sentits, per la força del mar i les fràgils criatures que volen tranquil·les. Un prodigi que capto amb el cor
que culmina amb un màgic record. Record, la paraula allò també clau. Aquesta imatge, les imatges colpidores són les imatges també allò recordades. Vos ho he dit, aquest poema ofereix una imatge que és la que colpeja en el joc poètic, que es converteix en espectador d'unes gavines que sobrevolen un mar tempestuós. La bellesa salvatge, tu t'hi refereixes, que li regala aquest paisatge, queda gravada, com dius en el final, com un record màgic inesborrable, ara sí que serà inesborrable, per la força de les paraules fetes poema, que són la literatura, a convertir en indeleble una realitat. La taula dels sentits. És molt fàcil citar els meus sentiments en la taula on mostren en la llista cada un per reconèixer la mesura que comporta el delit que em fa tremir. És la llista, són freds sense vigor, que parlen d'estar vigent de l'ànim. En el moment que sento algun incís, que em doni eufòria o dolor, en un estat d'emoció perversa o delicada que alliberi joia per conservar el meu delit encès que em fa conviure amb les emocions. En un moment em sento una guerrera i en un altre vençuda com un gat davant la intrèpida malastrugança que persevera en ser victoriosa. Soc dura com el tronc d'aquell banús de la selva salvatge en terres d'Àfrica, com en un ritual de folls enigmes persevero en conviure amb sensatesa, que és la ciència que em dictamina allò que m'electralitza els sentiments. Aquest poema crec que es segueix molt bé, perquè com diria que dius en el poema, és molt fàcil citar la taula dels sentiments, fer-ne una llista, totes les llistes són fredes, però una altra cosa és sentir-los, és viure'ls, en aquests sentiments, amb tota la seva ambivalència, amb tots els seus extrems que tu marques aquí, des de l'eufòria fins al dolor. Combines la força, es pot ser una guerrera, s'és guerrera la vida moltes vegades, però també s'és feble, són ser humans, vençuda com un gat, davant la victòria de la malastrugança, de la mala sort, perquè la mala sort sempre ens assetja, no la podem esquivar allò com voldríem. Però hi ha la fortalesa, que és un dels teus elements recurrents, la duresa del tronc d'aquest arbre africà, que jo diria que és la clau per entendre aquest equilibri vital, aquesta sensatesa en què tu acabes aquesta darrera estrofa, que jo diria que és una sensatesa que s'assembla molt en aquella virtut clàssica de l'equilibri entre els extrems, de la voluntat de trobar aquest equilibri entre la balança de viure una cosa regular, ni dalt ni baix, cercar l'equilibri de cada dia. Que sí, que sol tu vius en això. Saludo el nou dia, un aire fresc m'envolta compassiu, amb un frenètic giravolt suau que m'adelera els sentiments del niu i es fa vellut en l'íntim palau. Saludo el nou matí amb tot el meu cor i m'impregno amb el foc dels rajos d'or. Una mística sura a l'alba clara, el trenc del naixement de l'alt espai, que corona el cel blau talment tiara en el rust de l'altura amb un desmai. Subjuga la mirada amb la bellesa
que m'inspira la dea amb senzillesa. Potser que és un miracle de divina gràcia que il·lumina l'aire cel i pinta amb el pinzell de mandarina l'atmosfera amb un tons sublims amb zel. Saludo el nou matí prodigiós que em fa percebre un dia glamurós. Vull absorbir ara tot el seu embruix per viure l'èxtasi del mític do que clama en el corrent d'aquest sant fluix que saludo amb el pulcre mocador. Hi ha un lèxic, només és lèxic ja d'una bellesa. Aquest és un poema, Anna Maria, aquest sí que és un poema de confiança en sa vida. Representada per aquest nou dia que neix amb tota sa bellesa, aquí podríem fer una anàlisi lèxica que mos duria molt en fora, i també per la seva proximitat. Es podria que ja al començament digui un aire fresc m'envolta compassiu. Qui té compassió és qui pateix en s'altres, qui està a prop de s'altre, qui fa seu el sentiment de s'altre. D'aquí que inspiri força i confiança, diu, saludo el nou matí prodigiós que em fa percebre un dia glamurós. Us haureu fixat que glamurós és un adjectiu que Anna Maria empra molt per expressar allò atractiu que provoca admiració. O si voleu, jo crec que encara més a prop, allò que ella troba que val la pena de ser viscuda. Per això la bellesa, acaba ella dient que aquest nou dia reclama viure l'èxtasi del mític do. És un regal, la vida és un regal, el nou dia aquest és un regal. Paradigma del somni. Una nit estrellada invita al somni per la il·luminada immensitat que navega discreta, rodejada de rutilants estels que van brillant. Dintre la fosca, blau marí, es fan flaixos intermitents que filen fils d'argent. Un decorat de fons que emmarca el quadre, des d'on la lluna es mostra glamurosa, vestida amb unes gasses d'un rosat suau que flota sense un brit d'alè. S'emmiralla en les aigües de cristall, com la dea nocturna de l'espai. La mirada m'embruixa amb el mantell brodat de diamants que abriga el cosmos amb un secret i crea la bellesa que corona el fondal de l'univers. On neix el paradigma viu del somni que recrea el prodigi dins la fosca, talment un impossible miralleig que encega els ulls pel seu fulgor que clama el nu misteri des de l'infinit que espurneja rais d'or arreu del pit. I de salva de l'anterior poema han passat ara la nit estrellada, una nit bellíssima. Un altre poema que també és de celebració de vida en tot allò que la vida té de bellesa, de prodigi i de misteri. El misteri que sempre és aquesta paraula clau. I de contemplació. De contemplació, perquè els enamorats encara s'acaronen més en la lluna plena, no? I mirant les estrelles. La nit és espai d'intimitat. L'espai d'intimitat i com el sol és un respirar, ai, quin dia més polit, preciós, sembla que tot rodarà bé. Exacte, això és el que transmet. Transmet una vivència alegre, una vivència que estàs disposta a tot. A tot.
Això només perquè l'any ja ho he dit, és una imatge molt pictòrica, ja ho he dit, per tant, no cal que en repeteixi, és un quadre, ho diu, que fascina la mirada, i fins i tot jo diria que la lluna és com una espècie de Venus, però que ara emergeix de les aigües de cristall del cel. Hi ha imatges que quan llegeixes dius, però aquí, a vegades pot semblar, llegint amb una primera lectura, i no, hi ha unes imatges que són com molt originals. Un quadre, per tant, que posa davant dels ulls el nu misteri des de l'infinit. Un somni que no calla en el meu pit. Es fa quimera de sensacions que desvetlla aquest cor mig adormit en el silenci implícit del matí. En el meu pit no calla mai un somni que em desperta del son de mitja nit. La boirina clareja dins del niu i els sentiments afloren amb la màgia i l'alba interna pren un nou caliu que esclata com els focs de pleniluni, com la foguera encesa que rutila en un angle de joia perfectiu. Ara, dins meu, rebrota fantasia, amb un ventall acolorit que selva aquell fogall sagrat que m'estacia amb la força secreta de la llum. Una tèbia sensació d'eufòria que clama als quatre vents cants de follia. Un somni que no calla en el meu pit, que fecunda el caliu de l'infinit, mentre visqui amb la gràcia d'escriure, la meva ment serà totalment lliure. Dos versos finals que crec que et defineixen, que crec que són dels versos importants que hi ha escrits en aquest poemari. I en aquest poema, jo diria que aquest poema, perquè de tot d'un et somni te fa pensar, però diria que aquest poema és una celebració del somni de la poesia fet realitat, aquest somni. És un somni que, com diu, no calla en el meu pit, que junta nit i dia, per això l'alba interna pot esclatar com els focs de pleniluni, vull dir que ja enllaça tot, un somni que abraça i confon nit i dia. Aquest poema, però, com vos deia, jo diria que no mos mostra el seu sentit amb tota la seva força fins als dos versos finals que jo crec que et defineixen. Mentre visqui amb la gràcia d'escriure, la meva ment serà totalment lliure. És la llibertat de qui sap posar paraules en el seu món interior. És la llibertat de qui sap convertir en bellesa el món que veu i el món que du dins. Poema, per tant, que jo el trobo molt interessant. Marge, l'àngel del jorn endú la pau serena, vessa dins meu els rius de viu corall. Prodigi ocult que em parla sense sons, ni música ni veus de les altures, més m'escorta talment ombra fidel, on les hores dejunes del meu viure. Tinc sort, tinc molta sort de sentir aquesta gran petitesa que em vigila en l'ombra perquè no caigui en el parany insuls d'ésser al marge d'un llibre per escriure. Aquí també els dos versos finals són lapidaris, jo crec que són clars, que tenen molta força
Jo diria que després de les tempestes, com aquella pensada en núvol tempestuós, aquell que hem comentat que té tanta força, ara hi ha una pau serena, la pau que ve atorgada per aquest àngel del jorn, per aquest àngel del dia. L'àngel, ja ho sabem, és un dels símbols també més universals, perquè l'àngel relaciona i ajunta allò més elevat i allò que està més arran de terra. Aquest és un àngel petit però fidel, com els àngels són, que li recorda des de la pròpia petitesa. Jo aquí m'agradaria recordar que humà ve d'humus, que vol dir fang, que li recorda el més elevat que també té. I per tant diria jo que l'empeny a escriure en aquest joc poètic, l'empeny a escriure el seu propi llibre, la seva pròpia història. Viure és haver d'escriure la nostra pròpia història. No, i ara ho diré, m'incorporaré aquí col·lectivament, jo crec que convida a escriure la pròpia història, aquest àngel, a no resignar-nos a la inanitat, en els no res de la pàgina en blanc, o pitjor encara, de ser al marge d'un llibre per escriure. Perquè el llibre de la nostra vida, crec que estàs dient, és el llibre que hem d'escriure en primera persona. En aquest sentit, me sembla també un poema important, és a dir, poema que arriba. Sí? Benvingut. Pantalla panoràmica. La nit del somni em pinta fantasia. En espais d'increïble lucidesa, tan vivament que m'arrossega fins al màgic realisme d'una imatge en la ignota pantalla panoràmica d'aquest meu univers de la memòria. L'embruix fou tan viu que aquesta nit oferia al meu pare traspassat l'esperit d'una rosa de cel popre. I el meu somni s'ha fet enllaç eteri per dir-li en l'ànima que resta en mi dins la conscient inconsciència. Aquesta pantalla panoràmica, Anna Maria, que jo diria fa referència a aquest univers de la memòria que es fa també present, que es fa present a través dels somnis, aquests somnis tan importants, és un llenguatge que tenim també, que ens comunica amb el nostre món interior. Com és de cap pare a qui ofereix l'esperit d'una rosa de cel porpra. Jo diria que el somni és també com l'àngel del jorn del poema anterior, perquè el somni també enllaça cel i terra, matèria i esperit, nit i dia, consciència i inconsciència, fantasia i lucidesa, que estan sintetitzats aquí com en cada persona. Una imatge més molt potent per la figura d'aquest pare recuperat a través d'aquest somni. És un poema que realment arriba, emociona. Ressonància. Com el raig d'una font d'alta muntanya, sols beso serenós per les entranyes i em sento viva com el doll de pluja que neix còsmic enmig de nuvoloses per fer-se nota d'unes cristal·lines cadències de fràgil ressonància, perquè jo, com la pluja, vaig creant amb el cabal del cor sons de miratge. Una altra vegada la temàtica de la creació literària. És un altre poema en què Anna Maria adreça la força de la poesia, d'aquests sons de miratge, comparant-se en el raig d'una font d'alta muntanya, aigua sempre, vida, vida que s'escola, que ratja, que és dinàmica, afirma, i que el poema n'hi ha d'altres
que no, però en aquest cas molts també com aquest, en què afirmes la serenor interna, aquesta serenor guanyada, i la consciència de sentir-se viva, perquè enmig de les nebuloses no hi hauria claror si no hi hagués fosca, no són contraris, es reclamen, perquè enmig de les nebuloses, de les foscors, brolla justament la claredat, aquestes cristal·lines que són com de cristall, i és la claredat de les cadències i dels sons, és a dir, de la paraula poètica que brolla del cor. La paraula cor també és una paraula important perquè apel·la a aquesta sinceritat, aquesta paraula viva que diria Joan Maragall. Punxes rocalloses, la força interna clama sense veu, mentre escolo el seu símbol taumatúrgic. Muntanya amunt de vers aquella llum celestial del transparent triangle. I pujo infatigable per les punxes rocalloses que em criden com un eco per abastar aquell cim de l'alta gràcia en nom del Pare, el Fill, l'Esperit Sant. Que punxes, amb aquestes punxes rovelloses, que tu has volgut tancar aquesta presentació, jo diria que amb un poema, amb un sentit i un sentiment religiós, però jo diria que tanmateix gens convencional i sí que molt existencial. Com ho evidencia ja el títol mateix, punxes rocalloses, perquè aquesta ascensió muntanya amunt, jo diria que si no la vida que anar pujant aquesta muntanya, està feta des de la força interna, és un poema de força, infatigable, una ascensió que, com la de la vida, està plena de dificultats, de roques que s'han de salvar, fins a arribar al cim en què aquest triangle en majúscules es converteix en aquesta trinitat religiosa. Jo en aquest cas som de l'opinió que si no haguessis posat el darrer vers, potser el poema hauria tingut allò, la mateixa força, perquè aquest triangle en majúscula ja remet en aquesta... Però és un poema en aquest sentit important i interessant, molt interessant. I fins aquí és la nostra presentació. Mos hem entretingut un poc més.